Sabíeu que per entendre com funciona una cosa és important entendre d'on ve? Viatgem als inicis del cooperativisme. Rebobinem fins l'any 1844 i ens situem al petit poble de Rochdale, al nord de Manchester, Anglaterra. I és que és allà i en aquell moment on va sorgir el moviment cooperatiu internacional. Aquelles èpoques eren molt difícils. Sabem que avui dia tampoc són tot flors i violes, però perquè us en feu una idea, aquella època es recorda com la dècada de la fam, temps de màxima pobresa i injustícia social per molta gent. Doncs en aquest context social, 28 persones, en la seva majoria que es dedicaven al tèxtil i que tenien preocupacions socials i polítiques, fartes d'haver d'obeir ordres d'un amo injust, van crear la primera Equitable Pioneers Society. Aquestes persones van ser recordades fins avui dia com els pioners de Rochdale. Aquí fem un breu apunt. Si bé el filòsof Robert Owen és considerat el pare del cooperativisme, perquè és la persona que va pensar per primera vegada en un sistema econòmic alternatiu basat en cooperatives, van ser els pioners de Rochdale els primers que van donar forma i vida a la idea i la van exportar al món. Continuem. Al principi, aquests pioners van decidir establir una cooperativa de consum. Recordeu, les cooperatives de consum estan formades per persones que s'uneixen i s'organitzen per consumir productes i ajudar-se els uns als altres. Aquesta cooperativa de consum els servia per vendre aliments a bon preu, donar feina a les persones aturades i ajudar a les que més ho necessitaven. Aviat, aquesta idea de cooperativa de consum va arribar a la gran ciutat de Manchester, que era bressol industrial de l'època i va tenir molt d'èxit. Es van crear fàbriques i granges cooperatives, així com habitatges per a les persones sòcies d'aquestes. La cooperativa de consum va prosperar, es va expandir i va donar origen a la Societat Cooperativa a l'Engròs, l'any 1863. Aquesta va ser la llavor d'un important conglomerat cooperatiu que existeix fins al dia d'avui al Regne Unit, el Cooperative Group. Si heu anat al Regne Unit, potser n'heu vist alguna botiga. I el més important de tot, els pioners de Rochdale van establir també a la seva cooperativa els valors fonamentals que després s'han traslladat al cooperativisme mundial, com són el suport mutu, la democràcia, la igualtat de drets i beneficis, l'equitat, la solidaritat, la responsabilitat social... Us sona, oi? I és que aquests valors es van plasmar en els principis de l'economia social i solidària, que ja hem vist en aquest mateix curs. Però siguem realistes, els pioners de Rochdale segur que no ho van tenir gens fàcil i van ser molt criticats. Perquè us en feu una idea, van ser tan avançats a la seva època que gràcies als valors feministes en els que creien, les dones podien votar molt abans que el dret al vot s'establís en països com Espanya, que es va aprovar el 1931. Efectivament, tots els drets que tenim els hem hagut de lluitar, no ens han regalat res. A més, van impulsar també un salari mínim per a tots els treballadors 90 anys abans que ho fes la resta del Regne Unit. Uns visionaris, aquests pioners. El model de Rochdale es va difondre per tot el Regne Unit, influint en la creació d'estructures cooperatives a tot el món. El Cooperative Group, amb vendes de més de 15.000 milions d'euros al 2011, es va convertir en un destacat actor cooperatiu a nivell mundial amb molta reputació. Les contribucions dels pioners de Rochdale perduren en la història del cooperativisme i el seu museu i el Cooperative College a Manchester mantenen viva la seva memòria i estudien la història i l'actualitat del moviment cooperatiu. Així que, ja ho sabeu, si teniu pendent un viatge a Anglaterra, podeu fer una parada a Manchester i explicar-li aquesta història als vostres companys de viatge i triomfareu fardant dels vostres coneixements. O potser us envien de tornada en el primer avió. Fins la propera!